La moció d'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència l'han presentat conjuntament Esquerra Republicana i la CUP i han lamentat que sí o no s'hi hagi afegit, assegurant que és un pas més del procés sobiranista i per això demanaven a Convergència que s'hi sumés, especialment el president i alcalde de Vilaseca i també el de Salou. Lamentem doncs, que Convergència no hagi estat al costat d'Esquerra i de la CUP. Lamentem també el, el, paper que han tingut alguns alcaldes i aquest president en els seus ajuntaments a l'hora d'adherir-se, però aquest és un debat que no toca. Avui estem aquí amb un ENS que respon a la província. Si veiem el mapa de resultats, veiem que la província té un color, que és un color d'anar endavant. El que estem fent és donar sortida a una realitat que existeix i que des del dia 27 sabem exactament Segons com se compte, eh, perquè hi ha, gent que compta, hi ha gent que diu que no vol ser, no vol ser comptada, eh, però bueno, eh, ha sigut una realitat, i aquesta realitat el que fem és donar-li trasllat a partir de la Diputació. Convergència i Unió ha decidit donar llibertat de vot i d'aquesta manera tant el president com l'alcalde de Salou s'han abstingut. Han mantingut d'aquesta manera el mateix vot que van fer els seus respectius ajuntaments. La resta de diputats de siu presents, 8 sí que han votat a favor, una llibertat de vot que el president explicava. I com que el territori, les persones que el representem en cada un dels municipis i en cada una de les comarques, no és homogeni, hi ha hagut posicionaments diferents en cada plenari, els hi ha sigut en cada comarca i els hi ha sigut en el conjunt, no hi ha unanimitat, doncs jo crec que avui és un d'aquells dies en què per aquest respecte escrupulós, el qual al·ludia per la transparència necessària en els posicionaments, doncs diversos diputats, i jo així ho entenc, m'han demanat que aquesta sigui una votació que s'assumeixi des del punt de vista individual de cada un dels diputats i diputades. Els vots en contra han estat els del PSC, que no han explicat el seu vot, i també els del PP i Ciutadans. En total, 7 vots en contra dels 25. Amb l'adhesió de la de Tarragona, les 4 diputacions catalanes ja s'han sumat a l'AMI.